Allà veig un estudiant. Anem-hi. Hola, Hola. bon dia. Bon dia. Et puc fer unes preguntetes? Sí, Com et dius? Raquel. Estudies a la Facultat de Filologia? Sí. Què estudies? Estic fent estudis literaris. Molt bé. I coneixes els serveis lingüístics? Sí. Bueno, de fet fa poc havia demanat per fer un intercanvi lingüístic de francès, català, francès. Sí? Llàstima que al final tinc molta feina i no ho he pogut fer. Va, és normal. Sí. No, però estan molt bé. I arrel d'això has consultat o has entrat a la web dels serveis lingüístics i has vist els recursos que tenim i t'han interessat? Sí, de fet moltes vegades els he fet servir per a consultes que tenia més lingüístiques o terminològiques i m'han salvat algun treball. Molt bé. I ja que has dit que estudies estudis literaris, per casualitat, no escriuràs alguna cosa? Alguna cosa. Va, poesia o narrativa? Poesia. I, per exemple, has consultat per escriure els teus poemes a... Sí, bueno, més d'una vegada. Més d'una vegada. Els he fet servir. Molt Van bé. Sí, no? Sí. Perfecte. I no tindràs algun vers per aquí, per... Ui, Va. no ho sé. Va, dedica'ns algun vers. No sé què. Segur que acabes de tancar. Faig servir de punt un final d'un poema que tinc, però no... Va, és l'únic que va, tinc. que ja ens serveix. Va, Raquel. Vale. Bueno. I prego el meu cos per tota la casa. La resta del que quedi és tota teva. Molt bé. Moltes gràcies, Raquel. Res.